Hola a tots i totes. Avui farem una altra pràctica que és la robotització d'una pista d'àudio. Per fer això, el primer que hem de fer és obrir l'Audacity i després obrir un arxiu. En el nostre cas recuperarem la pista d'àudio de proves sense soroll que havíem creat. Aquí la tenim, veiem que és la de sense soroll perquè aquesta és la part que ens ha quedat plana ja. I treballarem sobre ella. Per començar, el primer que hem de fer és seleccionar tota la pista. I el primer que farem és anirem aquí, a Delay. Se'ns obre una nova finestra en què està en anglès, perquè l'efecte està fet en anglès, i ens demana que li donem uns certs valors. Ells ens en proposa un per defecte, nosaltres els canviarem. A Decay Amunt, vale? En realitat el que li estem canviant són els dBs amb els quals sona. En lloc de... posarem 10. No sé si teniu vosaltres així, però nosaltres posarem 10. Aquí és el retras de temps, en segons es demana que li posarem. En canvi de 0,01 posarem 0,009. És gairebé 0,01, però una miqueta millor. I després aquí ens demana el número de vegades que ha de fer aquest efecte. I li posarem 30. Un cop fet això li direm d'acord. I veurem com la pista s'ha comprimit una mica. I si ara l'escolteu, veureu que el nostre to de veu ha canviat una miqueta. Però no suficient. Per aconseguir un millor efecte, el que farem és repetir aquest retard, d'acord? Clicarem un altre cop, veiem com s'ha tornat a comprimir. I anem sentint cada vegada fins que estiguem satisfets amb el resultat final. En aquest cas ho he fet 4 vegades i ara aquí tinc el resultat final del que hem fet. Veiem que parts de la ona se'n surten fora de la representació. El que farem avui també és aprendre que podem normalitzar això. Normalitzar vol dir fer-ho entrar en un espai que va entre el 0 i l'1, que és el que ens representa això d'aquí. Amb la pista seleccionada anem a efecte i busquem normalitzar. Li diem que sí i el que ha fet ara ens ha ficat tota la pista a dins de la zona que ens interessava. Doncs un cop fet això, ara ja guardem la nostra pràctica, és a dir, l'exportem com a WAV i ara li direm pista d'àudio de prova sense soroll i li direm robotitzada. I vigilem que posi WAV i la desem. Ara ja podem anar a la nostra carpeta i veure si ens l'ha guardada. Està aquí. I ara podríem clicar 2 cops, ens obriria un reproductor i veuríem el resultat del nostre treball.